En Thomas Rendel només té 17 anys, però un talentàs desbordant. I és el nostre seleccionat per participar a Objectiu Paqui, el talent show de la xarxa de televisions locals de Catalunya. Un programa que es va gestar a la televisió de Cardedeu durant la pandèmia i amb la col·laboració del casal de joves La Paqui. Però ha crescut tant que s'ha acabat convertint en el concurs de talents musicals de totes les teles locals del país. Canal 21 no podia faltar-hi, per això us volem presentar el nostre candidat, que com us deia és el Thomas Rendel. Què tal, Thomas? Hola. Com estàs? Bé, bé, sí. He vingut aquí a cap de dinar, mira. Molt bé, escolta'm, Thomas Rendel et dius. Hem de dir que sí. Això no és el teu nom artístic. Tu dius Thomas Rendel de veritat. Sí, sí, bueno, seria el meu nom artístic, perquè no penso tindré cap nom artístic. Mira, el meu nom ja està bé, però bo. Per què et dius Thomas Rendel? Perquè els seus pares no són d'aquí. Exacte, perquè són d'Anglaterra, sí. Vaig néixer allí. Ah, vas néixer allà? Sí, vaig néixer allí, als 10 anys vaig vindre aquí. Uh-huh. Porto 7, quasi 7 anys aquí ja. I, bueno, ho veig bé. Està... Et va costar adaptar-te o no? El canvi, com el vas era portar? Era difícil aprendre la llengua, fer amics i tot. Era una mica difícil, però al final, em va sortir tot bé, així que... Ara no hi tornaries, a Anglaterra? Per a visitar, tinc família i encara. Només som jo, ma mare, mon pare, mon germà i la gossa aquí, així que... Per visitar la teva família o per triomfar musicalment, perquè déu-n'hi-do el talent que tens. Ara després l'escoltarem, el Thomas. Com ho portes, això de participar al concurs? Uf, és la primera vegada que faig algo així. Uh-huh. Estic una mica... és nou, és tot nou per a mi. No he estat mai a un estudi ni res. No he fet mai cap classe de cant. És molt fort, això, que no has fet classes de cant. O sigui, això, tu ets un autodidacta. A veure, porto tota la vida cantant. O sigui, ma mare, a uns antics mòbils que té ella, té àudios jo cantant quan tenia com a 2 anys. I com et ve? D'on creus que et ve aquesta afició per la música? Et ve de casa? Sí, de casa, amb uns pares. Uns pares són uns aficionats en música. Sí. Tenen mils de CDs en tot tipus de música. O sigui, que de ben petit ja has mamat molt la música, de tots els estils, m'imagino. Has escoltat música de tot tipus? Sí. Què escoltaven a casa els pares? Què és el que més els agrada? Quin tipus de música? Rock, hi ha pop, pop antic, claro, hi ha algo de glamour rock... Pop antic igual per tu és el pop de principis dels 2000, no? No, jo dic dels 80, 70, David Bowie, Michael Jackson... Coses així que a mi me molen bastant també, que jo quan estava aprenent a cantar una mica, Michael Jackson va influenciar una mica en la veu. Sí? Sí, a mi... Sí, sí. A veure, gràcies a uns pares també, saps? Però... Quina música escoltes tu ara? Què és el que més t'agrada? Ara mateix... És que vaig canviant. Jo vaig canviant molt. Ara mateix, segurament... És que m'agrada molt el rock de tota la vida. Sí. Sempre m'ha agradat molt el rock. Rap també. Encara que no ho faig tant, és algo que m'agrada molt i a vegades ho practico també. I pop perquè, claro, són les coses que canto jo, saps? Però digue'm algun grup, no sé, més o menys, que d'ara, actual, que et moli. Ara, actual. M'agrada el cantant James Arthur, que va guanyar l'X Factor d'Anglaterra. Sí. Escolto algo de Ed Sheeran, de Luis Capaldi, coses així de pop. I de rap, a lo millor escoltaria Eminem, coses així, saps? Ah, sí, Eminem, sí, molt sí. Bé. Claro, està bé, sí, sí. I a l'hora d'interpretar cançons, quines són les teves preferides, quines presentaràs al concurs? Sobretot serien coses tipus Adele, James Arthur, que t'havia comentat antes, coses més tristes, perquè trobo que és el que me va millor en la veu. I has fet una tria o què, de cançons? Sí, sí, he tingut que triar 5 cançons. No me'n recordo quines ara mateix, hi havia 2 d'Adele. Algo de Chiran allí, no te ho podria dir ara mateix, no. Anem a donar pas al teu vídeo de presentació pel concurs i et coneixem una miqueta més. Perfecte. You left me 26 pounds ago. Hola, sóc Tomàs, tinc 16 anys. Even though my weight is low, this burden on my chest feels like a weighted sun. Jo canto. I
M'agrada donar veu als cantants joves i... doncs, com jo, bàsicament. Moltes gràcies. Bueno, veig que t'agrada cantar al lavabo, eh? Perquè té una reverberació molt, molt sí, xula als, sí. als quartos de bany, oi? Claro, que, bueno, sobretot quan canto cançons que tinc que pujar una mica més la veu, està bé cantar allà al lavabo, me ve totes les reverberacions, l'eco, tot, està guai. Sí, heu sentit sí. a la teva mare o algun germà o algú que t'ha interromput mentre estaves gravant sí, el vídeo? Trobo que era un germà que a vegades està una mica loco. El germà dir. És més gran o més menut? És més gran, té 19 anys. I canta però... també? No, no, però escolta molta música, lo triple que jo. Molta em música. Deies que no tenies formació musical, tu. No has pensat dedicar-t'hi a... agafar unes classes de cant o... perquè ara estàs estudiant soldadura, m'has dit? Soldadura, sí. Soldadura. I, a veure, ho he pensat, ho he pensat. De fet, vinc al costat del Conservatori de Música. Home, però... millor que ho tens. Però, bueno, no ho sé, és que són els gastos per a pagar les classes... Bueno, però és invertir en el teu futur. Les classes sempre van dir. Bé, no podríem, em convenç, podríem dir-ho així. És que jo l'he escoltat cantar abans i m'he quedat flipada. Depèn de com va la cosa, podria ser invertir en el meu futur, sí, sí. Espero que vagi bé, òbviament. Creus que guanyaràs? No se sap, no se sap. Jo aniré contra gent que no coneixo. Si coneixes algun dels teus contrincants? No, no coneixo ninguna persona que cantarà. I no creus que et farà una mica de cosa pujar damunt d'un escenari i cantar davant de tantíssima gent? O no? S'ho intenta. Ho intentaré, ho intentaré. Jo trobo que podré. Que el fet de posar-me allí, tanco els ulls, estic a la meva habitació, al lavabo. Exacte. Estic al lavabo, estic cantant. Sí. El màxim de gent al davant de les quals has cantat, quantes n'han sigut? Si no has fet mai un concert davant de gent, entenc. No, no, a veure, he fet coses pues, a l'institut, una vegada a l'ESO vaig cantar davant d'uns pares, trobo que eren com a molt 50 persones. Com a molt 50-60 persones, però això és el màxim per a mi. No he cantat davant de més gent. Toques algun instrument? No, no, no. No he, bueno, tinc una guitarra i un piano. Vaig aprendre... quatre cançons en el piano, quatre cançons en la guitarra, lo típic, i després pues, estar allà a l'esquina, és que no ho toco. I no t'has plantejat formar una banda? Estaria molt bé. Home? Estaria molt bé, però és que no sé de què faria. O de cantant? Ah, del claro, tipus de música? De quin tipus de música, claro, perquè, a veure, si jo tinc diferents estils cantant també, que m'agrada pop, m'agrada rock, ja t'ho havia dit, saps? Però la teva veu a quin estil diries que s'adapta millor? Potser al pop, no? Al pop i al rock també. El rock està bé. A veure, depèn de la cançó, però puc fer alguna. El pop, sobretot, és el que canto, sí. És fàcil afinar? Això trobo que depèn de la persona. Depèn de com escoltes tu la música. Bueno, de l'oïda que tinguis, no? Claro. És el que tu ets capaç d'escoltar. I, claro, el control de veu també és important. I si no tens les dues coses sincronitzades, yeah. És com que no se pot. Yeah. Però això va bé en pràctica. I abans de l'actuació, creus que hauràs de fer alguns exercicis de calentament de la veu, de relaxació? Jo... O què? Per a calentament de veu, l'únic que he fet en ma vida és cantar. Que si jo vull fer calentament de veu, doncs... pues, començo cantant cançons que són més fàcils, que canto molt, que així, saps? Que són més fàcils. I llavors, pues, la veu va calentant millor i puc cantar cançons més difícils. Bueno, posa atenció, perquè el Thomas Rendel ens cantarà en directe un tema. Ets valent, sí. Eh? Perquè així a capella, eh? Sí, sí. Vale. Vinga, quin tema és? Abans que res. Se diu Fade, de Luis Capaldi. Vale, és una cançó que m'agrada molt. A veure, la vaig descobrir fa un any i pico. I, bueno, m'agrada. Que... Va, doncs vinga, quan vulguis. It ain't no wonder why we
control. When we're only a heart attack away from falling in love. Yeah, I know that we've been hardly holding on. Tell the truth, I can't believe we got this far. Running here on empty. I wish somebody would have told me. Oh, that I'd end up so caught up in need of your demons. That I'd be lost without you leading me astray. Guess I'm such a fucking fool for the way that you call me. Girl, you make my heart break more every day. Don't fade away, I know that we've been hardly holding on. Oh, to tell the truth, I can't believe we got this far. Oh, yeah, I know that we've been hardly holding on. Oh, tell the truth, I can't believe we got this far. Now it's too hard to breathe. I wish somebody would have told me. Està superbé, superbé. Los nervis. Que va, que va. Mira, veus, ha sigut una pràctica per abans una del concurs. Pràctica. Però superbé, Tomàs, o sigui, ets una brillant, pràctica. Arribaràs molt lluny, de veritat t'ho dic, esperem eh? Esperem que sí, esperem clar que sí, clar que... perquè mira... Però tu has de creure i tu has de proposar, sí, m'entens? Sí. I si pots, doncs, encara formar-te una miqueta més, perquè el talent ja el tens. Bueno, s'intenta, l'únic que puc dir. Jo faré tot el que puc. El concurs me pareix una cosa increïble. No he tingut mai una oportunitat així a fer una entrevista amb algú, a cantar davant de gent així i estic... me fa molta il·lusió. Estic bastant content que ho pugui fer. Doncs moltes gràcies, Tomàs. Des de Canal 21 tens tot el nostre recolzament. A por ellos. Vamos. Vale? A tope. Jo estic de debò que estic com convençuda que guanyaràs. Uf. Jo intentaré, jo faré tot el que pugui. Vamos. Que pa Canal 21, pa Tortosa. Vinga, gràcies. Tomàs, que vagi molt bé, molta sort.